Lo riu és vida i el comerç és vital. L'hem de valorar. Aquest és un agraïment als botiguers que hi ha darrere el taulell. Experts amb la proximitat i oferint-nos el millor cada dia. Fomentar les botigues del poble és necessari. I tu, quin paper jugues amb el comerç? Estàs amb nosaltres?